Bona nit. Si alguna cosa se li ha de reconèixer a Vladimir Putin és el do de l'oportunitat. Just quan el món estava més perdut amb Síria i Europa més desbordada de refugiats, ha aparegut ell amb una iniciativa sota el braç. Genera moltes suspicàcies, però almenys és el primer que presenta una estratègia plausible per posar fi al pitjor conflicte del segle XXI. I prova que potser no va errat és que Washington i els seus aliats estan disposats a col·laborar. La guerra de Síria camina cap al 5è any i menys estat islàmic fins ara. Tothom hi perdia. Avui, però, ja tenim un guanyador, Vladimir Putin. Què hi ha darrere l'aposta de Putin? Salvar un aliat, el règim de l'Assad, o la seva obsessió per pintar alguna cosa en aquest món? Ens ho explicaran des de Moscou, on també preguntarem als refugiats sirians què pensen quan veuen les grans potències jugar-se al seu país. A Síria, la guerra ha portat a un cul-de-sac militar. Serà diferent al Iemen, amb la intervenció saudita. Avui expliquem aquesta guerra oblidada on es juga l'altra gran partida del tauler de l'Orient Mitjà. I ho farem de la mà d'una jove Nobel de la Pau iemenita. Faig una crida a l'alto al foc en paral·lel, que les milícies abandonin les armes i després, tots plegats, hem de fer un referèndum per una Constitució. Els conflictes al món àrab ens ocuparan una part del programa, que començarem al Carib. Allà hem vist com passava un home vestit de blanc amb molta força moral que aconsegueix la pau i la reconciliació. Es diu Francesc, és el papa de Roma i si deixés de ser-ho molts el contractarien com a mediador internacional. Analitzarem els seus dots diplomàtics, els seus bons oficis a Cuba, Colòmbia o amb la Xina. Com s'ho fa per acostar enemics i de pas protegir els interessos de l'Església? I ja que hem estat a Cuba, no podíem deixar de comprovar com avança l'illa després del desgel amb els Estats Units. I ens hem trobat amb un país expectant, però desconfiat amb les intencions de Washington. La primera visita d'un papa cubà va ser el 98. Joan Pau II, artífex de la caiguda del comunisme, va sentenciar que Cuba s'obri al món i que el món s'obri a Cuba. Tots hi van guanyar. L'Església va obtenir més llibertat i el règim, ateu, va utilitzar la visita per denunciar el bloqueig nord-americà. La segona visita d'un papa va ser el 2012. Desenes de milers de cubans van sortir a rebre a Benet XVI, que els va demanar que lluitessin per construir una societat oberta i renovada. I la tercera visita ha estat aquesta setmana passada, en què Francesc va evitar criticar el castisme i va obviar la dissidència. L'important, creu, és no perjudicar el procés de desgel històric Washington-l'Havana que ell mateix havia propiciat. Pel règim cubà, doncs, ha estat la visita papal més fàcil i agredida. Ara bé, el país que ha trobat Francesc no és el que van veure els seus predecessors. Cuba, ara sí, ha començat un delicat procés de reformes que no té la garantia que pugui controlar. Isabel Galí ha detectat canvis incipients i ens fa un retrat de l'illa avui. Aquesta serà la gran revolució d'aquest segle a Cuba, més que les reformes econòmiques que lentament es van aplicant al país. Internet és el món entrant per les pantalles dels mòbils i els ordinadors, la possibilitat d'acostar les vides als familiars que viuen fora, de minimitzar el dolor de l'exili. Me comunico con mi hija que vive en los Estados Unidos y esto me alegra, traigo al niño, el niño la ve a su mamá que está acá y bueno, como usted puede ver, esto es muy concurrido y bueno, esperando que esto mejore un poquito más y lo podamos tener desde la casa. Hi ha a tot el país 35 punts de connexió wifi que permeten als cubans fer aquest gest. El preu per connectar-s'hi s'ha reduït a la meitat des d'abans de l'estiu i tot i que encara és car, molts ja s'ho poden permetre. A més dels petits negocis particulars, com els que s'obren al voltant d'internet, l'estat cubà està començant a permetre que hi hagi altres institucions que donin serveis al ciutadà. És el cas de l'Església Catòlica, que ha començat a prestar atenció a la gent gran, fer classes d'anglès i informàtica o classes de repàs.
Hay cosas que hace 2 años pensábamos que no serían posibles y actualmente están siendo posibles, al menos inicialmente, ¿no? Por ejemplo, en la intervención social de este entorno a través de los niños, ¿no? Comenzamos abriendo el repaso escolar, que aquí en Cuba es muy importante el repaso escolar, pero que es pagado por los niños después de la escuela, y en este entorno que es muy pobre, pues había muchas familias que no podían pagarlo. Entonces nos pedían una ayuda en ese sentido y abrimos un centro. Cuba esgrimeix més que mai els models xinès o vietnamita com a sistemes polítics vàlids per al segle XXI. Models de partit únic i economia liberalitzada que han permès creixements espectaculars. Aquí hi ha, però, una diferència, i és que el monstre capitalista, com l'anomenen aquí, està a només 145 quilòmetres d'aquesta costa. I només això, la por d'una invasió silenciosa d'una altra manera de fer, els fa mantenir-se alerta. El govern és conscient que els canvis interns són necessaris perquè les noves generacions ja no tenen el referent de la lluita contra la dictadura de Batista. Molts són joves amb una bona formació que viuen en un país que no els dona totes les oportunitats que voldrien i el perill de perdre'ls és real. Y realmente si en Cuba se quiere mantener lo que se ha logrado, que sí se han logrado cosas muy buenas, hay que cautivar a los jóvenes, que son los que van a mantener las cosas y mejorar las que haga falta, que son muchas. Y pienso que debería acelerarse un poco el proceso para que los mismos jóvenes como yo o más jóvenes que yo vean el futuro dentro de su país, que creo que todos no lo ven. La crítica a les deficiències del model ja és un fet habitual, ja no hi ha por de parlar en veu alta, però sempre en el marc d'un país que conservi l'esperit de la revolució. Perquè quan els grups categoritzats com a dissidents proposen altres maneres de fer política, els cau a sobre tot el pes del sistema policial. És el cas de Rosa Rodríguez, líder del moviment cristià d'alliberament fundat per Osvaldo Payá. Als anys 90 van presentar un document, el Proyecto Varela, amb 4 propostes de canvi polític, des de celebrar un referèndum a poder obrir empreses privades. El moviment continua estant proscrit. Todo el mundo no ve que se enfrenta a la dictadura. Las dictaduras son crueles y son espantosas. Y saben cómo castigar. Y mucha gente tiene miedo. Se prefieren irse por tirarse en los mares y que se lo coman los tiburones antes de enfrentarse a este régimen. Quines són les pors dels revolucionaris cubans? Són moltíssimes, però la principal els pressupostos que el Congrés nord-americà ha aprovat aquest estiu per programes de promoció de les llibertats i els drets civils aquí a Cuba. I hi ha encara una altra preocupació, que és la lentitud amb què Barack Obama posa en pràctica els seus desitjos d'aixecar l'embargament. De moment hi ha total llibertat per remeses i per viatges, però cap mesura que beneficiï les empreses estatals cubanes. Per exemple, el Pedro, president d'una cooperativa tèxtil que funciona com un negoci independent, té ara facilitats per exportar les camises que dissenya als Estats Units, gràcies a una mesura aprovada recentment per promocionar precisament els emprenedors. Però l'embargament econòmic encara vigent li impedeix a ell i a qualsevol empresa cubana importar teles a l'engròs. Darrere les mesures aprovades fins ara pels Estats Units, el govern cubà hi veu un altre tipus d'intenció. Ellos van ahora a la subversión política ideológica. Porque ellos plantean que hay que crear una clase nueva en Cuba, una clase que no dependa del gobierno, una clase que reciba dinero de afuera y que tenga su propia vida. Cuando usted no depende del gobierno, usted no trabaja en un centro laboral gubernamental y por lo tanto no tiene que estar en el sindicato, no tiene que ser miembro del partido, no tiene que ser miembro de los CDR, no tiene que ser miembro de la Federación de Mujeres Cubanas. Usted se siente independiente. Els Estats Units no amaga que el seu objectiu sigui el de democratitzar l'illa i els plans que hi té són públics. Amb l'obertura de les ambaixades els podrà posar en pràctica de manera encara més directa. Cuba ha entrat al joc de deixar que l'enemic dormi dins de casa. És un risc, però també un repte. Confien a tornar a ser el David que venç Goliat. Tant Barack Obama com Raúl Castro s'han bolcat en elogis i atencions amb el papa. Sense la seva mediació i els seus bons oficis, els dos presidents no haurien passat tant a la història i segurament Washington i l'Havana seguirien ancorats a la Guerra Freda. Quina diferència pot fer un sol home, no? Francesc porta només 2 anys com a cap de l'Església Catòlica i al marge de revitalitzar-la, també ha aconseguit situar-la com un actor internacional de primer ordre, capaç de marcar l'agenda política i social. Una influència molt útil per solucionar conflictes i tampoc s'ha d'oblidar, molt útil pels interessos de l'Església. Vicenç Lozano en retrata les arts, les àrees d'actuació i les estratègies del papa més diplomàtic.
Escolta, parla, convenç i lluita tenaçment pel que creu. Utilitza el seu carisma i poder. Té credibilitat i s'ha erigit en un líder ètic més enllà de les confessions i dels continents. Ho ha tornat a demostrar davant les Nacions Unides i el Congrés nord-americà, on ha exigit la fi de la pena de mort, i a Cuba. Treballa en nom de la pau, però també pels interessos de la Santa Seu. Desplega el mapa mundi dels conflictes i afronta amb decisió i prudència combinada amb risc les confrontacions més històriques. En el cas de Llatinoamèrica, el terreny més conegut del papa argentí, el Vaticà ha assolit un compromís per la pau a Colòmbia en els pròxims 6 mesos. L'encaixada de mans entre la guerrilla de les FARC i el govern és una imatge plena d'esperança. Que la sangre vertida por miles de inocentes durante tantas décadas sostenga todos los esfuerzos que se están haciendo para una definitiva reconciliación. La reconciliació entre Cuba i els Estats Units és, però, l'èxit més clar fins ara de la diplomàcia vaticana. Per arribar a aquesta imatge han hagut de passar 54 anys. El papa Francesc, amb discreció, va escriure cartes als dos mandataris i va organitzar trobades secretes fins que el Palau Apostòlic, davant del secretari d'Estat Pietro Parolin, peça clau en la diplomàcia vaticana, cubans i nord-americans van firmar el compromís que ratificava el de gel. A canvi d'aquest èxit, a Cuba no menciona però la dissidència en públic ni posa en evidència el règim pels drets humans. Aconsegueix, això sí, més llibertat per l'Església cubana, que podrà construir més temples. L'Església es converteix així en l'única institució al marge del control de l'Estat amb una posició privilegiada de cara a una futura transició. El mundo necesita reconciliación. En esta atmósfera de tercera guerra mundial por etapas que estamos viviendo. L'altra parada en aquest periple és el Pròxim Orient. Aquí el papa juga fort per recuperar el diàleg entre israelians i palestins. No n'hi ha prou a organitzar una pregària conjunta. L'estratègia passa per reconèixer l'estat palestí i desplegar, sense resultats fins ara, tot un cúmul de recursos amb rabins i personalitats israelianes. A la zona, el Vaticà afronta també la greu situació de Síria i l'Iraq. Milions de refugiats i milers de morts, entre els quals hi ha nombrosos sacerdots i feligresos cristians. Un cop més, interessos propis de la Santa Seu, combinats amb una solució que reclama la comunitat internacional i que no sap com encarar. Des del Vaticà s'obren vies diplomàtiques amb Rússia, el règim sirià i la resistència per poder canalitzar una complexa solució del conflicte. Los cristianos, junto con otros grupos culturales o étnicos, incluso junto con aquella parte de los miembros de la religión mayoritaria que no quiere dejarse envolver por el odio y la locura, han sido puestos en la disyuntiva de huir o pagar su adhesión al bien y a la paz con la propia vida o con la esclavitud. Per acabar el viatge, el cas de la Xina és un nou exemple de diplomàcia vaticana que pot donar fruits aviat. Un territori on els catòlics s'han multiplicat per 4 en els últims 35 anys. L'objectiu, acabar amb els atacs a temples cristians i sobretot conciliar les dues esglésies catòliques, l'oficial i la d'obediència vaticana. Si en el cas de Cuba els dissidents van ser els grans sacrificats en la reconciliació, aquí els futurs acords amb Pequín deixen com a víctima col·lateral el Tibet i el Dalai Lama. L'estil Bergoglio en el diàleg i la mediació s'imposen i els líders mundials escolten i saben que és molt difícil obviar les seves paraules. En qüestió de poques setmanes i sense que es notés, Rússia ha canviat l'equilibri de forces a la guerra de Síria fins al punt d'aconseguir l'estatus que tant agrada a Vladimir Putin, que és convertir-se en potència indispensable. Tothom té assumit que la solució al conflicte passa més que mai per Moscou. I com s'ho ha fet? Doncs amb múscul militar. Al marge de la base naval de Tartús, que té des del 71 i que és l'única base russa al Mediterrani, ha construït 2 instal·lacions més als voltants de Latàquia, on ha desplegat gairebé 30 avions
tancs, helicòpters i 2.000 soldats. Un petit exèrcit que oficialment hauria de combatre Estat Islàmic, però que de facto serveix per ajudar a un règim sirià en dificultats i que implica que no es pugui fer res a Síria sense el permís de Moscou. Ja veurem si acaba bé o empitjora les coses, però ha estat una altra gran jugada de Putin amb qui Obama, com vam veure ahir a l'ONU, no ha tingut més remei que acceptar col·laborar. Ens ho explica Manel Elias. Des de fa uns dies, el conflicte sirià està eclipsant el d'Ucraïna als mitjans russos, però segurament el que agrada més al Kremlin és que el món vagi veient a Rússia com un actor indispensable per desfer el laberint sirià, i la següent imatge ho corrobora. Feia 10 mesos que Obama i Putin no es donaven la mà i 2 anys que no mantenien una reunió formal. Сегодняшняя встреча, она была очень полезной, и, что особенно приятно, она была очень откровенной. Però és possible l'entesa? Fins ara el punt de fricció principal ha estat aquest home, Bashar al-Assad. Els Estats Units vol una doble caça, Estat Islàmic i l'actual president acusat de múltiples crims. En canvi, Rússia el considera un governant legítim i el creu indispensable per derrotar uns terroristes a qui, recorda, han equipat altres potències. El següent creuament de declaracions té només 15 dies. Во-первых, хотела бы это отметить, люди из Сирии бегут прежде всего от боевых действий, которые навязаны в значительной степени извне путем поставок вооружений и другой специальной техники. We continue to believe that their efforts to support Assad and continue to offer him support are destabilizing and counterproductive. Però la pressió és creixent perquè Estat Islàmic està resistint i es fa més insistent la pregunta de si Rússia i els Estats Units junts, o com a mínim coordinats, podrien doblegar els jihadistes. I en aquesta línia les dues potències han flexibilitzat les seves posicions. Rússia ha admès que calen reformes polítiques a Síria i dona garanties que l'Assad tindrà en compte l'oposició. I els Estats Units comencen a acceptar que el relleu del president sirià es pot endarrerir i fins i tot jugar algun rol en una etapa de transició. Si acaba sent així, Rússia haurà tornat a marcar la pauta. El 2013 va aconseguir evitar que els Estats Units intervinguessin a Síria a canvi que Damasc entregués les seves armes químiques. I més recentment, al juliol, Rússia va treure pit assegurant que l'acord sobre el programa nuclear de l'Iran recollia les seves tesis. Tornar a ser decisius, aquella potència que rivalitzava cara a cara amb els Estats Units és probablement un dels motius no confessats de Vladimir Putin per fer un pas endavant en el conflicte al Pròxim Orient, però també s'apunten altres raons més pragmàtiques. Если Сирия падет, то никто не знает, куда они направятся потом. Я думаю, что да и в российском руководстве существует мнение, что потом они направятся в Россию и на Кавказ. I un altre perill. Es calcula que centenars dels combatents d'Estat Islàmic són russos. Более 2000 боевиков находятся на территории Сирии, выходцев из бывшего Советского Союза. Есть угроза, что они к нам вернутся. Так чем ждать, пока они к нам вернутся? Лучше помочь Асаду бороться с ними там, на территории Сирии. Primary objective is to fight terrorism. It's true, because the events of the 90s, when we had lots of trouble in Chechnya, showed that it can be a very dangerous threat. Putin ha descartat enviar soldats per lluitar sobre el terreny a Síria i un dels motius ens el recorda aquest monument. Tothom té molt present què va passar als anys 80 quan l'Exèrcit Roig va entrar a l'Afganistan per intentar derrotar els mujahidins i en va sortir 10 anys després incapaç de fer-ho. I mentre el joc diplomàtic busca la sortida amb el seu tempo lent, les accions despietades del règim de l'Assad i d'Estat Islàmic continuen desballestant vides. Dels molts sirians que han hagut de marxar del seu país, uns quants milers han buscat refugi a Rússia i alguns, com el Badr, la seva dona i els seus 3 fills, sembla que aquí han trobat menys comprensió que la que el Kremlin mostra amb l'Assad. Вообще никто не дают ни один раз. Постоянно отказать постоянно. Не дают. У меня есть такая бумага, каждые 3 месяца я поеду, что они дают бумагу, что я могу ходить просто. Если я буду нормально в Сирии, я не буду 1 час Россия здесь. Сразу я пойду в Сирию. 1 час не буду здесь. Все равно там мои земли. Tot el que tenen és gràcies a 2 amics russos. Aquestes imatges són del mateix dia que parlàvem amb el Badr. La ciutat d'on va fugir, la seva ciutat, Alep, continua sota bombardejos. Aquests provenen d'avions que el govern sirià va comprar a Rússia.
Síria és la peça principal del gran tauler de joc en què s'ha convertit l'Orient Mitjà. Sens dubte és el conflicte més greu i focalitza totes les mirades, però això provoca que el món s'oblidi d'una segona guerra que juga a l'altre extrem de la península aràbica, al Iemen, en què també estan implicades totes les potències regionals. Per una banda, hi ha una coalició militar de països sunnites liderada per Aràbia Saudita que fa 6 mesos que bombardeja des de l'aire i per terra els rebels del Iemen. Volen restablir el govern legítim que els insurgents van derrocar. Els rebels són els anomenats Hutis, aquí en verd, que tenen el suport econòmic i segurament militar de l'Iran, la gran potència xiïta, amb els seus aliats. Al Iemen, el 56% de la població és sunnita i el 44% xiïta. Abans d'aquesta guerra, la religió no era el motiu principal de fractura d'aquest fràgil país, però el pols polític entre les dues confessions ha engolit el Iemen com la resta de l'Orient Mitjà. Repassem ara, breument, la història d'aquest conflicte. نرحب بالشراكة على أسس الديمقراطية. لو سمحت احنا عندك من الصبح لو سمحت الله يحفظك لحظة. La situació al Iemen, després de mig any de guerra, és aquesta. Una part grisa i deshabitada, dominada per Al-Qaeda. Al nord del país i la capital, Sanà, de color verd, estan en mans dels Hutis i al sud, a poc, el va recuperant l'antic govern amb l'ajuda saudita. Però tot això passa lluny de la mirada de la premsa i de les ONGs que denuncien moltes traves per treballar i violacions massives dels drets humans. Avui mateix l'ONU ha acusat la coalició saudita de matar 130 civils en un bombardeig. Se sumen a les 5.000 persones que ja han mort en el conflicte, als 25.000 ferits que ja hi ha hagut, 2/3 parts dels quals a mans de la coalició sunnita. I la situació humana és, segons l'ONU, catastròfica. 21 milions de persones dels 25 que té el país necessiten ajuda humanitària urgent, gairebé el doble que abans de la guerra. Hi ha també 2 milions d'infants amb malnutrició greu. Els iemenites, que ja eren dels àrabs més pobres, estan pagant un preu altíssim per una guerra que, com ens explica Joan Roura, només són protagonistes secundaris. Hi ha una frase que, de tan repetida, seria controvertit atribuir-la a algú en concret. L'Orient Mitjà està en flames. Com aquestes, o aquestes altres, o les de més enllà. Però no cremen a Gaza, ni al Líban, ni a l'Iraq, ni tan sols a Síria, que tantes portades i sumaris han ocupat. Pertanyen a una altra tragèdia, gairebé muda, la del Iemen, però que concentra les dues fractures principals dins del món àrab des de les revoltes. La que va de dictadures a llibertats i la que separa sunnites de xiïtes. Com sempre, són els jihadistes els que es colen per l'esquerda. The ousted president wanted to be tactical, to just, to throw out, the transitional president. He wanted to present himself as the savior, as a leader who will save Yemen and who will, then fight the Al-Houthi. And Ali Saleh used Al-Houthi, and not just Al-Houthi, and used all the violence groups, especially Houthi and Al-Qaeda, to control Yemen. Carmen té 36 anys, periodista i activista pro drets humans. En fa 4 va ser la primera dona àrab Nobel de la Pau en liderar el moviment popular que va acabar amb un règim tan vell com els anys que tenia ella mateixa en aquestes imatges. 3 dècades d'autocràcia d'Ali Abdullah Saleh, que va fer del Iemen un dels països més corruptes del món i el més pobre de la regió.
aprofitant els molts registres que té el país. Començant per la divisió que va patir durant més de 20 anys entre un nord pro-saudita i un sud pro-soviètic, fins a la reunificació el 1990. Reunificació oficial, perquè Sanà i Aden han mantingut les distàncies físiques i polítiques amb una guerra civil entremig i la sublevació dels xiïtes hutis, que va començar el 2004, i s'ha instal·lat precisament en un territori que correspon, grosso modo, al de l'antic Iemen del nord, d'on procedeix el president deposat Saleh. En les zones remotes de l'est, el buit de poder és Al-Qaeda. It's very hard. Very hard. The situation is very hard in the humanitarian, side, in political side, in army side. It's very hard. Now, how can you expect when your country is occupied by militia and supported by the regime of Iran, by mullah system? So it's very, very hard. All our benefits or our goals that we gained from our peaceful revolution being destroyed by the militia, by the revenge of them and by the revenge of Ali Saleh and by the ambition of Iran to control the region. Certament la inestabilitat endèmica i la situació estratègica del Iemen l'han fet un camp de batalla fàcil pel pols que mantenen els dos gegants del Golf, l'Iran xiïta i l'Aràbia Saudita sunnita. La revolta Houthi, ben atrinxerada entre la meitat de la població xiïta del país, es va fer amb la capital Sanà fa just un any. I va avançar fins a Aden, on va acabar amb l'últim reducte del president de la transició, Mansur Hadi. Per Riad s'havia travessat la línia vermella. 7:30 جاءت الطائرة ضربت مش يضربوا على بيت الذفيف. بيت الذفيف بعيد كل البعد عن هذا المباني. وضربوا الآن بيوت المساكين لا لهم دخل يشتغلوا بالبلدية وهربوا الناس كلهم الحارة بعد القارح الأول هربوا له البدروع كامل وجاءت القذيفة بالبدروع أنهتهم كامل دفنتهم والبيت الثاني هنا وبيت الذفيف بالشارع الذي خلف ما لش أي دخل بعيد عن هذا المكان يعني بيضربوا المساكن الذي يستهدفوا لا مسؤولين ولا شيء بيستهدفوا الشعب اليمني. Des del 26 de març, una coalició militar sunnita encapçalada precisament per l'Aràbia Saudita sotmet el Iemen i sobretot Sanà a bombardejos gairebé diaris. L'objectiu oficial són els rebels hutis. L'escenografia que intenta explicar-ho és la mateixa que van posar de moda els Estats Units en les seves guerres del Golf. My position is a comprehensive solution. The Houthi militia must transfer to be political party. Then all of us must to make, the referendum for the constitution. La batalla sembla lluny d'amainar. De moment, els saudites han aconseguit tornar al país al president Hadi, a Aden. Però per consolidar-lo en el poder necessitaran un front terrestre per arribar fins a Sanà, la capital. Més aviat que tard, es prepara la batalla més letal. Doncs fins aquí el Món 324 d'avui. Tornem dimarts que ve. Els deixem, com sempre, amb les fotos de la setmana. Bona nit. Los crímenes cometidos con ocasión del conflicto, en especial los más graves y representativos, no quedarán en la impunidad. Promise to all children in Pakistan, in India, in Syria, and across the world. Promise them peace, promise them prosperity. Affirmed America's unwavering support for the human rights and fundamental freedoms of all people. 各国依据国际法享有的南海航行和飞越自由。